més tranquil·la, doncs no te deixa espai. Nenes, la Cookie té raó. Fas foto del sol. És que ahir és Ahir ja ho vull. Bueno, la cosa va començar ahir, s'ha acabat avui, avui és dissabte, no? Doncs avui per norma s'ha de sortir així que aquesta nit. Continua! On vas anar? Millor no li diguis res que encara seràs una marca. Al pub de la meva amiga Loli, un dia t'hi porto. No. La recordar la segona cara de la pervertida. Sí. Això, a veure, no. Mica, sí, un dia. Si la Loli és del barri de tota la vida. Doncs per això diem. Un plaer tornar a Cua d'Estiu un altre cop, tot i que ha sigut un altre espai. També ens agrada trobar-nos espais nous, que ens facin reptes nous, no? Que estigui més viu tot el nostre espectacle. I podem repetir les vegades que tingueu. Per ser, no? Sí, molt bé. Perfecte. Sí, tot i les inclemències del temps, crec que el canvi també ha sigut positiu. Estar en aquest lloc tan petitet i tan boniquet també ens ha afavorit i ens ha fet plantejar l'espectacle d'una altra manera que potser a l'altre espai no hagués fet per tant. Molt bé, molt contentes del tracte, de com ha anat l'actuació, del públic. Bé, tot bé. Soc happy. No té res a veure amb si ets bona persona o mala persona, perquè si fos així, la mare no estaria malalta. Petita, com estàs? Bé, millor, perdoneu. És que m'he posat molt nerviosa. No passa res, només faltaria. Després de tota aquesta setmana que semblava que tot anava millor, no? Avui un altre cop a intubar-la. La situació m'ha superat. No és per menys. A mi també m'ha sorprès molt quan l'he vist avui. Ahir a la nit quan vaig marxar se la veia tan bé. En canvi avui... Aquestes malalties són així. Unes cabronasses. Jo me mullo en primera llibert, que m'agrada molt. Mira, doncs jo opto per la que he vist, l'última que he vist, que ha sigut dels companys lleidatans íntims, que és Pool No Water, que I va encantar. m'ha encantat. Mira, en aquests moments, aquesta. Va, doncs tens l'universo filetat arreglat. Correcte. Vaig veure el testimoni i vaig veure Udul, de Los Galindos, la companyia de circ de tota la vida, que em va encantar. Seguint amb aquesta dinàmica. I jo destaco Les Impuchibles, les de les esquerdes, també va ser genial. Pues jo, mira, jo me remonto, ja que ja estan com molt actuals, me'n vaig a una que la tinc aquí gravada al cervell de fa molts anys, no et sabré dir l'autor, l'obra es deia Tatuatge, la feien al teatre, al desaparegut Teatre Maleït de Gràcia, dirigida pel Pep Pla, i em va... La tinc gravada al cervell, que algun dia m'agradaria poder recuperar aquest text i poder-lo fer, poder-lo, no sé, tinc aquí gravat. Me'n vaig una mica als clàssics, però mai fallen. Meryl Streep. Home, Jo, a veure si no sumem amb aquest sí. jo en Dafoe, Willem Dafoe. Ara Lizaran. No hi és, però... Vale. Jo estic enamorada de pas que la pronuncio no mai el pronuncio bé, el Sean Penn. Accepteu. L'accepteu? Però per amor, així és... No, perquè m'agrada que no m'enregistrés. Mira, et diré ara, perquè la tinc molt al cap, una actriu de teatre musical de Broadway que es diu Jessie Muller. Perquè la tinc al cap. Qualsevol. Mentre ens deixin actuar, qualsevol. Que pago! No! Això també seria un detall. Qualsevol lloc on tinguin ganes de que hi vagis, no? On et sentis... Sí, ben ben rebuda. acollit. Un espai buit. Què? I te parlo. No, però... Vull dir, quan dic un espai buit me refereixo a una sala polivalent, no polivalent de la sala de juego, sinó un espai un poc diferent, no tan convencional de teatre a la italiana. Jo hi ha un personatge que m'ha passat tota la vida, i és Medea. Jo, alguna vez en mi vida, he de fer una Medea... Una Medea Sarah Kane, saps? O sigui, no Medea clàssica, però jo me fascina. Des de que vaig fer vuitè i vaig fer... No, vuitè no, vuitè això. Avui fèiem grec, que vaig estudiar filologia grega, aquesta dona em va...
mi qualsevol, perquè de qualsevol personatge aprens, o sigui, no sé, no em puc dir un... no sé. Posats a triar, potser algun que sigui com, que estigui com al pol oposat, doncs seria jo com a persona, com a Aitana, no? Per tenir l'experiència de viure aquella vida tan diferent que... Soc fan del Cantinflas, no puc fer res més. Ei, pues què? Pots ser un... Hagués pogut Pikachu, una cosa Vale, Vale, ja està, no disculpes. Jo com a... Doncs ja està. Cantinflas faria molta igual. Tu, vale. Jo estic molt amb la Gemma, però m'agrada... Potser no hi ha un personatge, o sí, no? No sé, hi ha un personatge, hi ha una obra que la tinc també amb allò que algun dia m'agradaria, que és el Titus Andrònic de Shakespeare. Tinc allí una cosa gore. Ara vull rectificar. Vull rectificar. Rectifica. Jo, un personatge que tingui alguna cosa a dir. No, és veritat, o sigui, que no sigui un personatge, ja no dic un personatge, que no sigui una cosa plana, no? Que no transmeti emoció, qualsevol que li passi algo que estigui en conflicte, doncs pot anar bé. Bueno, a mi és que se'm barregen dos moments, no? Perquè amb elles, amb les càmiques, com que faig també la dramatúrgia, llavors per mi la satisfacció no és tant com... és veure de, ostres, tot això ho hem muntat, tot això hem fet, ostres, aquesta frase escrit, aquesta frase la diuen així com jo ho havia somiat, doncs és molt satisfactori quan elles posen en realitat, posen en vida coses que jo m'he pogut imaginar. Llavors, qualsevol moment d'aquests dos. A part de l'univers de les germanes, que crec que per mi ha sigut és un antes i un després, per mi, com a actriu, un dels moments més bonics i més que potser, és haver fet amb mon pare i fer Ai Carmela amb ell. O sigui, en un altre àmbit, però tot el que va passar, poder compartir l'escenari amb el meu pare, els nervis, el procés, enfadar-nos, saps? Hi haver una lluita de pare i filla, actor i actriu, per mi va ser molt gratificant. A part de l'univers germans, que crec que ha marcat, o sigui, és una cosa que lluites, que creus amb ell i que vols tirar endavant i que ho treus. Sigues el seu fillet, però ens ha repartit una miqueteta a totes, no? Però per mi el més emocionalment era aquell moment. Igual estic avui que tiro molt de tòpics, però abans de sortir a escena. És que anava a dir, aquella passada que tenim... Sí, per exemple. Cada moment, vull dir que amb cada gent amb la que treballes, amb cada projecte en el que estàs, tens el teu ritual abans de començar, no? Però en el nostre cas hi ha dos rituals habituals, que un és una fotografia i l'altre és una abraçada just el moment abans que la primera surti a escena, no? I aquest moment és molt especial. El qual un moment que jo no hi soc. Però és present, estàs allà. Sí. No passa, no m'afecta. L'ordre. Però per a tot, vull dir, a mi l'ordre m'ajuda a concentrar-me. De vegades, abans de sortir a escena, pots veure ordenar coses, literalment, perquè m'ajuda a estar concentrada. Jo necessito estar preparada molta estona abans i sempre soc la primera que dic corre, no ve temps, ens hem de canviar, però... Sí, és així, és així. Ja t'has Tot perdonat. el temps. Sí. Jo una mania en tenir moltes, no? No, però ara em ve el cap, sempre, amb d'altres companyies que treballen en teatre de carrer, molt sovint, com que fem teatre de carrer, se'ls acudeix que no necessitem un lloc on canviar-nos. I haver-me de canviar la furgo, per exemple, em fica de molt mal humor. I passa sovint. Ara em se m'ha acut, perquè sempre... Necessito un lloc on canviar-me. És la seva mania. Que no sigui la furgo. Teu espai. Sí. Jo crec que una mania que estic perdent és fer preguntes als actius. Has deixat allò allà? Sí. Tens deixat la fotografia? Sí. I aquest lloc? Sí. I tal? Sí. Necessito saber que ho han fet. Que estigui tot a lloc. Crec que vaig reduint-ho, però bueno. De 10, doncs ara potser estic amb 5. Avui no tantes. Depèn de l'hora. No ho sé, la veritat.
segur que també en dec tenir moltes, però suposo també és... Jo abans de començar sempre tenc temes que no venen al cas, per exemple, ara que penso, saps? Suposo que dels nervis és com... Sempre me'n vaig a coses... No ho sé, per exemple, no? De dir, i este no és parell, ara sortiràs i t'estic parlant d'això, doncs suposo que els nervis me van fer aquest... Però no ho sé, vaja, no. Ja m'hi fixaré. Les dos, o sigui, no... Depèn de per aquí, en quin moment, Sí, clar, sí, no? exacte. S'ha creat un silenci aquí, no? perquè és que- Creo que és debemos responder. diferent, és que... Hòstia. Cargols. Cargols. Caragols picants. No, tampoc m'ho dic, no. Caragols amb salsa brava. Media vuelta. Caragols. Caragols. Caragols, sempre caragols. I a muntanya. Ai, m'has matat. Jo soc de muntanya, però perquè jo a la platja. Però també vaig a la muntanya. Les dos, m'agraden les dos. Platja. Ciutat. Jo les dos. No puc triar. Jo un desig amb cametes és que puguem anar creixent, que puguem anar avançant, no? Que no s'acabi aquí, que puguem anar fent. Anar creixent, sí, no sé com dir-ho. Desig compartit. Totalment. Es pot saber on collons estàveu? Doncs aquí. Aquí. Us sembla que la paraula és aquí? Doncs sí. Doncs a mi no m'ho sembla. Hem vingut aquí i no ens hem mogut. D'això fa 2 hores, fa mitja hora que us estic buscant. Doncs no ens hem mogut d'aquí. Quina merda, us he buscat per tot arreu. Per la cafeteria de dalt, la de baix, i les senyores de l'Eren. Aquí! Te pots fer tu mateixa? Sí. A veure. Que porta! Per favor! És que la tinc per aquí. Unànime? Jo, espera. On és? Bueno, saps? És que jo estic entre dos. Fica dos. No. No, la més clara. No, o sigui, no. Però tracta-me clara, jo. Clarament, la Clara. Ai, que em volia ficar jo, no? Ai, no trobo el coso. Ara ets tu misma que te lo fa. Coses que Molt bé. passen. A veure, Sí, per aquí no el trobo aquí. però per què jo? Home, Ara no voto. votem blanc. Votem blanc. Espera. Ui. No ho sé, T'heu ficat? Sí, estic entre dos, Em fica dos? De què? Digo que estes dos. Jo, per favor. A la puta madre!
Volgut o no volgut? No volgut. Volgut? No volgut! No volgut! Que m'he equivocat de un. I volgut. I volgut. Només estic aquí. Tenemos para todo, No sirve. Aquí seria de... No sé aquesta frase. Camarada. Pues tengo un perro nervis. Me temia esto, però... Ah, bueno, sí. És cert. Clar, clar. Cert, sí. I també hi ha molts nervis, Amb aquest també n'hi ha molts. Però jo canalitzo, també. Tu no canalitzes. Si tens una que pot molestar la Gemma que la puc ficar directament. ver, Contagiosos. Es que esto se rifa, Esto se rifa. I els paperes. No ho sé, Jo per com enganxen el riure. És que una fa riure, l'altra ho provoca, l'altra... Sí, pero que No n'hi ha de riure. Ya, ¿Antes? eso ya no lo sé, pero... No, que crec que ho quedo i... Pero claro, És que són riures diferents. Sí, Sí, sí. Bueno, no, perdona, de la jo me ric molt de la Gemma, fa un riure també. Una cosa que no sé si tu te la riguis, claro. Llavors no serveix. És la boleta. Totes. Així més o menys jo diria que ja està tothom, no? Si se us acut alguna més, ho dieu. El pare. El pare no hi pinta res aquí. Té el dret de saber. I una merda. I a més, qui té el seu telèfon? Perquè jo no el tinc ni ganes. Ei, que el tiet m'ha dit que el tocaria. Quan se li acudeixi venir jo no sé com sóc capaç de reaccionar. Hauràs de controlar una mica, Que ona. l'avisi el tiet i ell ja sabrà què ha de fer. Ah. Això espero. Bueno, doncs nosaltres som les Cametes Teatre i bueno, fins ara tenim dos espectacles, que són La capsa de cafè i comiat, i el dia 7 d'octubre estrenarem a la Farinera del Teatre Foment de Juneda el nostre tercer espectacle, que es diu Mireta tancada, que és l'espectacle que tanca la trilogia sobre la vida d'aquestes 4 germanes. I ens faria molta il·lusió que ens acompanyeu. Us esperem. Corrin, que les entrades porten. Estic bé, Rafina. Però ho estaré. Sí. No. El comiat. El comiat serà el tanatòrium.